dues noves ambaixadores que ara mateix han passat el tràmit pel que heu passat tots, de signar en el llibre d'honor i de rebre doncs, aquesta, el pin aquesta amb l'Ala, i que elles ens expliquin una mica el que fan i el que estan fent doncs, a Dubai i a Londres, que és a Londres? A Liverpool. A Liverpool, ja sabia jo que era per allà la vora, però més o menys ja m'hi ha costat bastant. L'Alba Oliveres, que està a la meva dreta, és llicenciada en Administració i Direcció d'Empresa i viu i treballa a Dubai, cosa que no em deixa de sempre de sorprendre on te tenim molotins col·locats i en quines posicions els tenim col·locats. Crec que està molt i molt bé. Pues porto ja 6 anys i mig a Dubai. Vaig anar-hi el 2009 amb un programa d'internacionalització d'acció del govern de Catalunya i amb una beca d'un any. Després d'aquest any, que normalment quan estàs fora passa molt ràpid, doncs vaig decidir buscar feina allà, quedar-me, i em vaig decantar més pel sector de màrqueting i comunicació, i va ser quan vaig entrar a hotels. Vaig començar a fer màrqueting i comunicació per hotels, primer a Abu Dhabi i després a Dubai. I ara, just aquest any, he canviat de feina, també en màrqueting i comunicació, però estic en una editorial que fem llibres de destinació per tota la secció dels sectors del golf, o sigui, de les ciutats de Dubai, Abu Dhabi, Oman, Bahrain i totes les ciutats que hi ha per allà, i també rutes tipus 4x4, un tipus Lonely Planet a nivell més local. I la veritat és que molt bé, de moment molt contenta. El temps passa molt ràpid, molta calor, com us podeu imaginar, però molt bé de moment. Jo també vaig marxar a Olot amb una beca, vaig anar a Liverpool. El que faig allà és ensenyar castellà, en concret sóc auxiliar de conversa en un institut de secundària. Llavors tinc una feina que m'encanta, perquè m'està donant molta experiència en el sector educatiu i a la vegada també em deixa respirar molt i em permet aprendre moltes altres coses. No tinc gens de calor, tinc força fred, però també estic molt feliç, com l'Alba.